La premsa no sap parlar de res més. Si dius que renoves ens traurem un pes. La veritat, Pep, ets bastant important. Josep, fixa't, t'estàs quedant calb. Sembla que juguis a fet i amagar. Que sí, són molt bons, però no val a badar. Aquest discurset està molt suat. Volem saber si continuaràs. El primer en Champions League i Copa el 2009 va ser espectacular. El segon, el pitjor professor portuguès, a les semis ens va eliminar. El tercer vam tornar a ser invencibles un cop més a Wembley ho vam demostrar. I el quart, posem-nos a les piles, la Lliga se'n va. El cinquè ens tornarem a fer història, ja ho saps, Pep Guardiola és a les teves mans. Només falta la teva firma i junts complirem el teu pla quinquennal. Complirem el teu pla quinquennal. Complirem el teu pla quinquennal. Pep, renova ja.